La sobretaula de la font. Entrem ja amb les arts que tractes aquí, si et sembla. Sí. Bueno, ja n'hem deixat anar algunes, però entrar-hi més en concret. I, evidentment, la primera que t'he de dir és la música, que és la meva vida. A tu també t'agrada molt, perquè cites a Rush, cites a Pink Floyd, i vaig dir, ens entendrem amb el David, segur, perquè també sóc fan del rock simfònic i la música realment és com potser no sé com t'ho diré, la més evident no, però sempre es diu molt, no? Clar, si sobretot amb nens, el nen si aprèn a tocar un instrument, no sé, què hi ha de cert en això? Què hi ha? Mira, la música és una de les millors gimnàstiques cerebrals que hi ha, perquè és una de les activitats que activa més zones del cervell simultàniament. I que, per tant, permet potenciar-les. Activar-les vol dir afavorir que després facin connexions noves. Connexions que farem servir pel que faci falta. Per tant, és com entrenar la musculatura per anar a córrer una cursa o per anar a fer muntanya o el que tu vulguis, Sí. no? A més, la música sempre activa el sistema emocional del cervell. Normalment perquè ens agrada, ja escoltem allò que ens agrada, però també hem de valorar molt la música que ens desagrada. Però això és molt interessant. Quan una música no t'agrada, se t'activa el sistema emocional per dir, ei, això no, però aleshores això obliga a la zona racional del cervell a pensar, i per què no? I què he de fer perquè ara sí que m'agradi un altre tipus de música, què he de canviar, Sí. no? Per tant, a veure, les arts, i la música en concret, no només han de ser agradables, que lògicament són els que més ens agraden, sinó que també hem de generar certa incomoditat de tant en tant. No ens hem d'estalviar la incomoditat, perquè és un motor per conèixer-nos, per continuar avançant. La música és una gran gimnàsia pel nostre cervell, però aquí també hi ha alguns mites. Vale? La música no fa miracles. Vale? És molt interessant, però no per escoltar música tot el dia seràs més intel·ligent. Vale? Això ho has sentit, no? Sí. Perquè ho diguis, segur que t'ho deuen... Sí, o hi ha aquell programa, una cosa comercial que en diuen el Baby Mozart. No ho conec, això, no sé. Si escoltes música de Mozart, si els teus fills escolten música de Mozart, seran més intel·ligents. No. Ja posa-li, des de que tinguis el nen a la panxa, ja posa-li uns... Sí, no. A veure, si escolten música i si a més toquen algun instrument, estaràs activant processos de plasticitat cerebral que els ajudaran en el seu futur. Però és igual que sigui Mozart, Beethoven, Bach, Pink Floyd o AC/DC, vale? Algunes els agraden més que d'altres, segons l'edat també, no? Però és escoltar música i no tot el dia. Clar. És tenir moments de música i moments de silenci. El silenci és com una música pel cervell, també, Silenci és l'altre. És com el germà bessó o el germà petit o el germà gran de l'avorriment, no? Si és silenci i avorriment, què us passa amb el silenci i l'avorriment? Si és el més important que hi ha, segurament. El silenci també és tan valuós. Molt. Al final la música són estonetes sense silenci, perquè és el silenci el que impera allà, no? Bueno. Art plàstic, que també el tractes molt, i més també m'ha agradat abans que em parlaves del tema aquest que és molt més subjectiu, no? Costa més saber si t'agrada, si no t'agrada, això d'una banda, i l'altra això perquè és realment important pel cervell o per la... Mira, que les arts plàstiques, com la música, també és una manera que tenim d'interpretar el món, d'expressar allò que sentim, de comunicar amb altres persones. Hi ha molts estils diferents d'arts plàstiques, pintura, escultura, i dins de cada món d'aquests, la concreta, la naturalista, l'abstracta, la surrealista, totes són interessants. Aquí hi ha diverses coses. La primera és que no hi ha unes arts plàstiques millors que unes altres, o unes arts en general millors que unes altres. Tan valuós és per la humanitat la Capella Sixtina, les pintures magnífiques que hi ha al sostre, com l'art sintètic dels aborígens australians. Hola, t'està agradant el capítol? T'agradaria que n'hi haguessin més? Tens ganes de contribuir amb aquest projecte? Doncs tot això ho pots fer de manera molt fàcil fent-te mecenes de La Sobretaula. La Sobretaula de la Font té una pàgina a la plataforma de micromecenatge Aixeta. L'enllaç et trobaràs a totes les xarxes socials. Entres a la pàgina, et fas un usuari i ja podràs subscriure't en alguna de les aportacions mensuals. És molt fàcil, ja veuràs. Amb la teva subscripció, doncs podrem fer que La Sobretaula de la Font se senti millor, es vegi més
més bé i arribi més gent. I ja està. Et deixo una altra vegada amb el capítol. Gràcies! Tan valuós és, no n'hi ha un millor que un altre. Una altra cosa és que, per tradició cultural, ens agradi més un que un altre. Una altra cosa és que un requereixi de més hores de treball, de més experiència, potser que un altre. Sí. Però qualsevol art representa el que aquella societat i aquella cultura en aquell moment històric necessita representar. I això és el que és important. Clar. Vale? No li hem d'establir aquest valor situats des del nostre present o des de... O des d'un europeocentrisme... No. Sí. No. Vull dir, tan valuós és un com l'altre. Tan valuós és una pintura naturalista que una pintura abstracta. Ens pot agradar més una que una altra, això sí, però tan valuós és pel cervell una com l'altra. I en el món de l'educació això és molt important, perquè normalment tendim a qualificar i a qualificar qualsevol cosa que facin els infants. I a posar notes. Ara no posen tantes notes, és un més progressa adequadament, que és molt més sa que no pas posar notes, que a vegades ens hem passat de frenada per l'altra banda. Sí, també, sí, això també... Això volia parlar després, però... No. Sí. Però clar, si jo puc qualificar la destresa manual d'un infant, en el sentit de mostra la destresa adequada per la seva edat, segons uns estàndards, discutibles, però hi ha uns estàndards, o va més avançat, o encara no ha assolit aquell nivell que se li suposa. Això sí. Però si confonem aquesta valoració amb la qualitat del dibuix, aquí tenim un problema. Perquè cada infant representa allò que vol representar amb les habilitats que té. Clar. Per tant, no podem qualificar el dibuix en total. Tots són igualment valuosos. I això implica que no és només dibuixar en una aula, és dibuixo, però després penso. Què volia representar jo amb aquest dibuix? Per què he fet servir aquesta paleta de colors i no una altra? Per què el traç és més gruixut amb uns punts i més fi amb un altre? Això el que permet és reflexionar sobre un aspecte artístic que és molt més emocional i, per tant, vincular reflexivitat i emocionalitat. I això és el que ajuda a madurar el cervell. No és només dibuixar, o no només tocar un instrument musical o reinterpretar una obra musical, sinó després per què ho he fet d'aquesta manera. Hi ha una qüestió que m'ha vingut ara, que no sé si és una tonteria, ara per això et tinc aquí. Amb aquesta cosa de la música i l'art plàstic, no sé si és, a veure com ho dic, si la música realment és més fàcil d'ensenyar o és més fàcil que una persona aprengui a fer música, que no la qüestió de l'art pictòric o plàstic. Què vull dir amb això? Que si un nen de seguida, o una persona és igual, de seguida veu si és bo o si té més traça dibuixant, i en canvi en la qüestió musical sí que requereixes més costa més de veure el talent innat, o això dels innats també en parlarem si vols després, però no volia dir-ho, però vull dir que d'alguna manera és com si la persona que no sap dibuixar serà molt difícil ensenyar-li a dibuixar, i la persona que no sap música serà més fàcil o no serà tan difícil ensenyar-li música. No sé si és una tonteria que acabo de... No és una tonteria, però és una qüestió que no m'he plantejat mai. Per tant, I és que m'ho he trobat. jo sempre dic, mai hi ha preguntes absurdes, hi ha respostes absurdes, això sí. No sé si m'he explicat bé, perquè Sí. la gent ens entengui bé, però és això, és com que... Poder perquè jo tinc una mica de trauma, perquè no sé dibuixar gens, soc dolentíssim, em suspenien a dibuix, soc horrible. I no ho sé, i sí que et trobes amb el nen que de seguida se li dona bé, i la música és com que... Sí que hi ha nens prodigi, o nens d'aquests que... Petits Mozarts. Clar, perquè això depèn de com t'ho facin practicar. I potser aquí la música està més treballat aquest aspecte. Ah, clar, podria ser, clar. És a dir, tu vas Que no hi ha practicant tant- primer unes notes o uns acords, encadenes una sèrie de notes, com que et sona, tu mateix te n'adones que allò està sonant millor i això t'anima a fer-ho millor. Que amb el dibuix, Clar. ara penso en mi com em van ensenyar a dibuixar. I és ara dibuixem un bosc, ara dibuixem un pont, ara dibuixem un no sé què, Un però en bodegón. cap moment et diuen escolta, no, mira, per fer la perspectiva, vam fer perspectives que ja feia jo al batxillerat. Clar. Un punt de fuga, 2 punts de fuga. Llavors te n'adones que tot el que havies fet abans ho haguessis pogut dibuixar molt millor que t'ho haguessin dit de més petit. No cal fer les línies i els angles que ens feien dibuixar. Clar. És més intuïtiu moltes vegades.
Però potser falta a vegades Podria aquesta tenir un didàctica. punt de... No ho sé. Clar, penso en mi, no sé com ara com s'està Estem aquí compartint una reflexió de sobretaula. No, com que tinc la sort de que estigues aquí, doncs per això te l'he compartit. Arts escèniques, no? També? Anem cada vegada penetrant en més camps. Arts escèniques, actuacions, bueno, això, representar un paper, també quin paper té en la cosa de ser humans o... Mira, a veure, és que... La vincla que fas del llibre... Bueno, no, digues. Que... No, que són crucials. A veure, per començar, el joc dels infants és teatre pur. És un art escènic, estan imitant uns personatges, estan imitant unes situacions, això és teatre. Totes les arts són instintives i innates en la nostra espècie. Les dues coses, instintives, sorgeixen per instint, i els nens petits, els infants, les utilitzen totes sense que ningú els hagi ensenyat. Tu els hi deixes un llapis i estaran fent gargots, els hi deixes un sonall i assajaran ritmes, i el joc és teatre pur. El teatre ja una mica més elaborat, ja quan van a un centre educatiu o una activitat extraescolar, clar, que permet primer treballar la memòria. Ens queixem, amb raó, de que la memòria s'ha anat perdent, i què hem de memoritzar? Si ja ho tenim tot externalitzat a la tecnologia digital, doncs una obra de teatre... El teu diàleg, sí. Clar, has de... Permet sincronitzar-te amb els altres actors i actrius. Vale? Perquè, clar, no estàs tu sol a l'escenari. Home, si és un monòleg, sí, però si no, no. Per tant, has de saber interactuar. Treballes la flexibilitat, capacitat d'adaptar-te a l'entorn en cada instant. Només que un dels actors entri uns segons més tard o uns segons abans, tu a vegades t'agafa amb el pas canviat i has d'improvisar. Tu no ho sé perquè expliques que vas fer d'arbre, no? Sí, no, però això és una altra història. No, això s'ha d'explicar. A l'escola on vaig treballar, on jo era el tutor de setè, a setè feien una obra de teatre. La feien tota, d'inici a fi. És a dir, des de l'adaptació dels textos. Hòstia, vale. Per tant, treballaven llengua, vale. Escriptura... No només l'actuació en si, sinó la preparació prèvia. Els decorats, buscaven la música, tota l'escenografia i després assajaven. Clar, jo era el seu tutor i des del primer dia vaig dir jo vull compartir aquestes estones amb els meus alumnes perquè és una manera de veure'ls diferent. Les dinàmiques són diferents a l'aula. A l'aula hi ha doncs, el que estudia més, el que és més ràpid, el que és no sé què. Allà és radicalment diferent. A vegades el que a l'aula és el més calladet perquè sembla que li costi més. Hi ha gent que li costa, no passa res. Potser allà és el més llançat perquè no té cap vergonya. Ho veus d'una forma diferent i ells aprenen rols diferents dins el seu context. Doncs jo volia ser-hi. Clar, amb un paper no secundari, no. Terciari o quaternari. Un any vaig fer d'arbre i tenia unes fulles que havien fet els meus alumnes i les movia quan feia vent. Un altre any vaig fer de cavall de Sant Jordi. Hòstia! I portava un dels meus alumnes, que aquest ha entrat en contacte amb mi posteriorment i se'n recorda. Sí, també ho expliques. Un professor em va dir, no em podia creure que un professor em portés a Collibè, no? Ell tenia 12 anys, no? Clar. Doncs papers d'aquests, el teatre t'obliga a harmonitzar-te amb els altres, treballes l'empatia. Clar, t'has de posar, si vols fer-ho bé, t'has de posar amb la pell del teu personatge. Encara que siguis el cavall de Sant Jordi. Sí, bueno, era un paper una mica. Però sí, faig broma. No, que sí, clar. Per tant, t'obliga a viure situacions que potser tu mai viuràs amb la teva vida, però això t'ajuda a eixamplar els teus límits de pensament. Hi ha tot un aspecte físic, motor, de moviment. La dansa. És que t'anava a dir que en la part aquesta que dius d'arts escèniques hi afegeixes una pota amb esportiu, amb temes d'esport també, més motrius o més... L'esport és fonamental. L'esport, la psicomotricitat, potser amb més menuts... Ara que deies la dansa també connecta una mica tot. Clar, és que l'esport ens permet conèixer el nostre cos. Sovint en educació ens centrem en el cervell, aprendre coses, però som cos també. El cervell és part del nostre cos. Igual que anem descobrint habilitats cognitives noves, les físiques també s'han d'anar descobrint. Clar, els infants, el seu cos està canviant cada dia, estan creixent, han de conèixer, han d'interioritzar tot el seu cos i els moviments que pot fer. Però és que a l'adolescència això és crucial, també. Els adolescents estan canviant cada dia. Si deixen de treballar aquests aspectes, poden arribar a situacions, i n'hi ha,
de descorporalització, és a dir, no es reconeixen a si mateixos. Home, davant del mirall, lògicament, sí que es reconeixen, però que no problemes tenen... d'autopercepció, d'autoimatge, d'autoestima, perquè aquell cos no és el que ells s'han imaginat i no l'han treballat per integrar-ho. Després, també de la branca o dels arts, de les arts que abordes, a més, ho fas cap al final, també em va cridar l'atenció, l'art d'escriure. No? Sí. Bé, hi ha moltes persones que no s'ho poden imaginar, poder com un art. Evidentment, si parlem de literatura, sí, no? Però com vas arribar a aquest abordatge de... Bueno, també és una característica exclusivament humana, el fet d'escriure deriva del llenguatge oral, la lectoescriptura és una derivada del nostre llenguatge oral, i aquí hi ha un aspecte importantíssim. A veure, no som l'única espècie que ens comuniquem, vale? Tots els animals es comuniquen entre ells de forma química, si més no, però, per exemple, els ximpanzés, els nostres germans evolutius, tenen un llenguatge mixt gutural, amb xiscles i gestual, amb uns 200 significats. La diferència amb el nostre, no els encadenen per fer frases i és sempre literal. No hi ha metàfores. No hi ha segons sentits. El llenguatge humà és metafòric. Hi ha un treball que es va publicar després de que sortís el llibre, per tant no està incorporat en el llibre, però que sembla que demostren que cada minut de conversa de sobretaula diem 3 metàfores. Clar, moltes no ens adonem perquè les tenim assumides. Vale? Hi ha com a part del nostre vocabulari o llenguatge habitual, però són metafòriques. Per exemple, si ara estiguéssim parlant d'alguna persona insensible, una persona ruda, i haguéssim de qualificar-la, potser hauríem de fer servir 4 o 5 qualificatius, i si jo et dic que aquella persona té el cor de pedra... No, sí, hem estat parlant dels nens com una esponja, hem estat parlant. Clar, són metàfores que tenim tan integrades que ja no ho veiem com a tal, però ho són. Clar, l'escriptura ens permet reflectir tot això, però a més d'una manera molt més conscient i pensada. Ara estem parlant, jo no tinc cap guió, tu tens, el que estic veient, 4 preguntes, però no, vas improvisant. Sí. Clar, i és molt sobre la marxa. Quan tu escrius, quan jo escric un llibre, o tu també quan escrius, clar, escrius i ho deixes reposar, i t'ho repenses, i hi tornes, i t'ho repenses. Per tant, estàs treballant aspectes molt més reflexius. I no acabaries mai. No acabaries. Sempre... En algun moment has de dir prou. Sí. Però això també en aquest sentit és un art. Per mi les arts compleixen amb 3 requisits bàsics. Poden ser creatives? Poden, No vol dir que ho hagin de ser. Si jo pinto 50 vegades la Gioconda o toco una sinfonia exactament com la va escriure aquell compositor, aquí no hi ha creativitat. Ara, si jo la pinto 50 vegades per agafar la destresa i després aplico aquesta destresa, aquesta habilitat, per fer jo alguna cosa diferent, aquí sí que hi ha creativitat. La creativitat no sorgeix del no-res. Sorgeix del que hem après abans. Per tant, cal aprendre per aplicar-ho de forma novedosa i ser creatius. Sí, la tenia apuntada aquí, creativitat. Sí, també. Totes les arts poden ser creatives, totes les arts tenen moments, punts d'abstracció. Vale? La metàfora és una abstracció. Amb una obra pictòrica, amb una peça musical, amb una obra de teatre, hi ha aquells símbols que són abstractes, el simbolisme, i són flexibles. A mesura que la vas construint, vas alterant el que estàs fent a mesura que vas veient com va quedant o que vas rebent nous inputs o vas tenint noves idees. Clar, l'escriptura compleix amb tot això. Clar, si jo escric 50 vegades, no molestaré el professor a classe, que ens feia fer a la nostra època. O 200. O 200. Això de creativitat no en té gaire. Però quan jo escric alguna cosa per mi mateix perquè penso això és creatiu, és flexible. Jo, en els meus llibres, i qualsevol escriptor que he parlat, quan comences a escriure, tens clar com vols acabar, però sovint no acabes com havies previst. Correcte. Perquè pel camí vas descobrint derivades noves. Bueno, hi ha escriptors que no, que es deixen portar, vull dir que no es tenen clar com acabar. Bueno, però és igual, però si més no... Sí. O saps on arribaràs. Exacte. Vull dir, això n'he parlat amb alguns filòsofs, tu que ets filòsof, no? No, però és veritat, clar. Clar, que alguns filòsofs que jo conec, que hi he col·laborat amb alguns projectes, i em diuen, bueno, a mesura que vas vessant les teves idees basades en els filòsofs anteriors, amb el que has llegit, te n'adones de subtileses que no havies captat quan hi pensaves.
i que a l'incorporar-les t'alteren el discurs i l'has de reajustar. Clar, el llenguatge humà és això. I l'escriptura inclou tot això com a arts. I per mi la magnificació de tot això és la poesia. Potser perquè és una de les arts que m'agrada més. També en parles. I segurament és la més oberta, la més flexible, per fer servir la paraula que fas servir. La més simbòlica. La més simbòlica, exacte. Sí. I hi ha també una altra de les arts, que ara també l'has citat, que també pot ser més controvertit, veure la filosofia i la ciència com a art, no? També en parles al llibre, que l'he guardat aquí. També en parles de... És un art fer filosofia o fer ciència? Això és... Algun problema et deu haver dut, això, suposo? Sí, més d'un. Però, a veure, clar, depèn de com definim les arts. Jo, per no mullar-me, per no barallar-me amb ningú, a vegades el que dic són derivades artístiques del nostre cervell, perquè compleixen amb aquests tres principis. Tant la ciència com la filosofia són o poden ser creatius. Clar, si jo em dedico a repetir l'experiment que ha fet una altra persona de creatiu no en té res, però si jo agafo experiments diferents i a partir d'aquestes idees dissenyo una cosa nova per demostrar alguna cosa nou, això és creatiu. Igual que un filòsof que es dediqui a repetir el que ha dit un altre filòsof no és creatiu. Fas doxografia, que es diu. Fas explicar el que han fet els altres. Que està bé, no et dic... Dius, està bé, és veritat. Sí. Però no... Ara, si tu agafes les idees dels altres i aportes alguna cosa que permeti avançar, això és creatiu. Ciència i filosofia són flexibles tots dos. Vale? Amb ciència jo ho veig claríssim. En filosofia no m'atreveixo a dir un filòsof de fan a dir-ho, però no. Amb ciència és claríssim. Tu comences un experiment i sovint no acaba com tu volies, acaba d'una altra manera. Per tant, has de ser flexible per entendre-ho i readaptar-lo. I el simbolisme, a veure, per entendre bé un filòsof necessites conèixer els seus punts de referència. Perquè si no et costa el mateix vocabulari. I amb ciència exactament igual. Bé, amb ciència es parla molt... En filosofia també, m'atreveixo a dir. Jo, si tiren pedres, jo també estic aquí aguantant-les. Es parla molt amb ciència de les serendípies, no? Em sembla que es diu, allò dels descobriments fortuïts. Sí. O de fortuïts, que també en podríem parlar, són fortuïts, que precisament són producte d'això, no? Tots aquests anys estudiant i tots aquests anys copiant o aprenent dels... em fan trobar una cosa nova que en teoria sembla una casualitat. I en filosofia també ha passat molts cops, això. Hi ha molts filòsofs que abans de fer la seva aportació, diguem que la història els recorda, abans han fet molts treballs sobre d'altres filòsofs abans que ells. No? Abans de ser creatius... Bueno, és el que deia Picasso, no? La inspiració existeix, però t'ha de trobar treballant. El pinzell a les mans, no? Sempre dic. Amb ciència és això. Un dels casos que explico als meus alumnes, és el de Pasteur. Pasteur, descobridor dels antibiòtics, que han salvat milions de vides a tot el món. Ell treballava amb uns cultius de bacteris i de sobte va veure que amb una placa havia crescut un fong contaminant. Clar, aquí pots fer dues coses. Això és una serendípia. És a dir, ell no va plantar aquell fong allà, no el va sembrar, vull dir, va aparèixer per mala sort. Potser per manca fins i tot d'higiene seva al moment de treballar. Clar. Pots fer dues coses. Se m'ha contaminat, ho llenço, o se m'ha contaminat, ho miro. Què és això, no? I al voltant del fong no hi ha cap bacteri. I si ara agafo el fong i el poso en una altra placa de cultiu, els bacteris que hi allà es moren. Clar. Sí. Uns coneixements previs, una curiositat intel·lectual, en el seu cas, com en molts altres, insaciable, i la tècnica per poder continuar avançant i acabar descobrint això. La sobretaula de la font.